Passarem al punt 18 de l'ordre del dia, que és la proposta de resolució sobre la rebaixa dels tipus de l'impost sobre el valor afegit aplicat al gasoil. Té la paraula per presentar-la pel grup de Convergència i Unió, el seu diputat, senyora Miranda. S'ha equivocat el senyor lletrat a l'hora de fer el recompte. Dos a favor, 12 en contra i 8 abstencions. No modificava el resultat en aquest cas. Miranda, té la paraula. Gràcies, president. El sector agrari ha estat difícilment afavorit i ajudat en aquests últims anys per diverses causes. N'hi ha una en la que el sector i els diferents sindicats agraris han estat fortament denunciada, que és precisament la passivitat de la Conselleria d'Agricultura i Acció Rural i la manca de mitjans per suportar la crisi del sector agrari. Amb això s'ha de sumar la constant pujada dels carburants durant aquest últim any, que impedeix que aquest sector pugui afrontar el seu futur amb un cert optimisme i garantia de futur. Els pagesos necessàriament necessiten el gasoil per funcionament de la seva maquinària i sent això essencial per a la seva activitat. Actualment aquest combustible suporta un IVA del 16%, quan nosaltres considerem que és un bé de primera necessitat pel sector agrari. És evident que qui pot rebaixar aquest impost és l'Estat. El percentatge de l'IVA és responsabilitat de l'Estat, però al qual cal exigir una modificació d'aquest IVA respecte suportat pel sector agrari, que en lloc del 16% que és actualment passés a ser del 7%. Per aquest motiu, el grup de Convergència i Unió demanem, proposem iniciar les accions necessàries amb el govern central perquè rebaixi l'IVA que suporta el carburant amb el sector agrari pels pagesos, el gasoil agrícola, del 16 al 7% per ajudar el sector a sortir d'aquesta crisi, donat que és un bé de primera necessitat. I també que doni compte, a l'hora de les accions empreses i dels resultats, amb aquesta comissió i els sectors agraris i els sindicats agraris. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, il·lustre diputat.